La cantautora nascuda a Sabadell, Patrícia Garrido, ha estrenat fa poc el seu nou tema, Univers, una cançó amb un missatge profund i inspirador. L'artista ha publicat la seva darrera cançó abans de l'estrena del seu EP, Fruits, que agruparà temes que ha anat publicant fins a l'actualitat. Avui ens acompanya l'informatiu la Patrícia. Què tal? Com estàs? Bon vespre. Hola, bon vespre. Molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos, ho dèiem ara. Vas estrenar fa poc aquest nou single, Univers. Què ens expliques en aquesta cançó? Doncs la veritat que Univers és una cançó, jo crec que la més animada que he fet últimament, i parla sobre la importància de perseguir allò que t'agrada, que et fa feliç i que et fa vibrar, que a vegades fa una mica de cosa, sortir de la teva zona de confort, però crec que és molt important per sentir-te realitzat. La idea és publicar un EP amb aquestes cançons que has anat traient poc a poc. Quan passarà això, Patrícia, més o menys? Doncs, mira, en veritat, dintre de poquet, a principis de maig, sortirà l'EP amb totes les cançons que he fet fins ara, que en són 4, i estic molt contenta, la veritat, d'haver arribat fins aquí, de poder-ho compartir, i espero que res, que sigui un EP que a la gent li agradi, que la convidi a ballar, però també, bueno, a pensar sobre determinades qüestions de la vida o valors que per mi són molt importants. Perquè amb quin estil de música et definiries? Doncs actualment les meves cançons són molt ballables, són una electrònica molt pop, jo crec que aptes per tota la família, per ballar en família, i penso que pot arribar a molts públics. En català? I en anglès. Molt bé. Sí. La primera cançó va ser de fet 100% en anglès, i llavors, com que el català me la sento una llengua pròpia i en el meu entorn més íntim és la meva llengua, doncs em va ser molt fàcil fer aquesta transició o dualitat entre l'anglès i el català. Perquè, Patrícia, explica'ns una mica la teva història, perquè pel que tinc entès has cantat a diferents grups, a diferents estils també, i el teu projecte com a cantautora va començar el 2022 aproximadament. Com vas arribar fins aquí? Sí, doncs jo crec que la llavor musical la porto des de que vaig néixer, que m'agradava molt cantar des de sempre. Sempre els professors de música li deien als meus pares que no deixi la música, que és l'única que escolta a classe, i estava superfeliç fent música. Vaig anar creixent, aquesta llavor va començar a germinar, vaig estar en els meus primers grups musicals. El primer de tots va ser heavy melòdic, que era melòdic, per tant la meva veu no calia impostar-la ni... I va ser una experiència molt maca, després vaig començar a fer música en català i llavors vaig començar a cantar a estudi per fer un canal de música on feia covers de cançons, i van ser uns anys molt macos, la veritat que em va permetre com... jo crec trobar molt el meu estil, perquè feia versions de molt tipus de moltes estils diferents, diguéssim, i em va permetre trobar una miqueta el meu camí, i a partir d'aquí, doncs, vaig haver, per motius personals, vaig estar un temps que no publicava tant, i quan vaig tornar, doncs, vaig tenir l'oportunitat de participar amb un productor de música electrònica, i em va proposar fer una cançó, posar-li la veu al Toni Sintex, que és un productor que, bueno, ha fet moltes cançons, per exemple la de... una de música electrònica molt coneguda, que ara no em sortirà el nom, més endavant quan em surti. No pateixi, després recuperem. Sí. I res, i la veritat és que la cançó va anar molt bé. De fet, va ser número 1 mundial a una plataforma que es diu Beatport, que és de música electrònica, i això doncs, va fer que el meu cuquet musical em digués, escolta, i per què no comences a fer les teves cançons? I així vaig començar, vaig fer la primera cançó, que va ser en anglès, que era així, doncs, aquest estil que et comento que és electrònica, però molt ballable, bastant pop i molt accessible a tots els públics. I fins al dia d'avui, que doncs, aquesta llavor ja ha germinat, i jo crec que amb aquest primer EP, doncs una mica la idea és agafar aquests fruits que són el que tinc, que és el que ofereixo i que espero que agradi a la gent que ho escolti, que els tastic. Perquè després el comentaves, no? Això de que eres l'única que escoltava classe de música, allà va néixer una mica el germen i després es va seguir formant musicalment, no? Imagino. Sí, bueno, jo havia començat a fer música, vaig començar a fer solfeig i piano, i arribat un moment, és una assignatura que tinc pendent perquè la vaig deixar a
mitges, però sí, la veritat que sempre he tingut el coquet de formar-me a nivell musical, a nivell vocal, i això no s'acaba. Al final, quan comences aquest camí de començar a fer les teves cançons, te n'adones, fas el primer pas, la primera cançó, i te n'adones que per sort és infinit, pots crear tantíssimes cançons amb tant, missatges tan diferents, estils tan diferents, doncs que és un procés d'aprenentatge continuat. És curiós perquè, a més de la teva faceta musical, també ets nutricionista, no? O sigui, tens aquestes dues facetes. Com les combines en el teu dia a dia, Patrícia? Doncs sí, la veritat és que soc nutricionista, soc doctora en nutrició, i llavors vaig estar un temps treballant en investigació, en docència, on continuo. He tingut la sort de poder tractar i treballar de moltes maneres, fent xerrades a màster, estant això, com a investigadora a la Universitat de Barcelona, donant classes al grau de nutrició, a formació professional, i la veritat és que he fet una empresa de nutrició amb un software nutricional, i el que sí que sempre m'ha acompanyat, tot i que he anat canviant molt d'això de facetes o de manera de treballar, és la música, que ha sigut sempre, doncs, la meva via d'escapament o la manera de vehicular emocions que potser en el dia a dia queden una miqueta més tapades, no? O són més difícils d'expressar, i tenir el meu espai, aquesta connexió musical, sí. Sempre m'ha anat molt bé per posar peus a la terra i mirant al cel, no? Molt bé. Doncs, Patrícia Garrido, si et sembla, ara que estàs, aprofitant que estàs aquí, si vols fer-nos un tastet d'aquest single, l'Univers, endavant. Perfecte, molt bé. Tu mateixa. Genial. You're not alone, we are much more. We are just learning how to rally all. Nothing is poor, ves a per tot. La vida ja et dirà si és que no. So big the universe, a vast cosmic sea where dreams can surpass. So big the universe, that reality can be so diverse. Aprofita cada instant, que la vida et sorprendrà. Tanquem tots les cadenes i comencem a volar, que tot el que vas brodant una empremta deixarà. Et recorreran les venes i et farà evolucionar. Molt bé, Patrícia, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu, per presentar-nos aquest single Univers, i esperem que sigui tot un èxit i que et vagi tot superbé en la teva carrera. Moltes gràcies, la veritat és que ha estat un plaer estar aquí amb vosaltres, i molt agraïda. Gràcies.